tranquil·litat, cultura, Companyia. Confiança. poble. Fa 15 anys l'Ajuntament de Burjassot es posa en contacte amb mi. Jo treballo en la Politècnica, soc professora d'escultura i un dels meus alumnes de l'assignatura de foneria, de fundició de metalls, em comenta que en Burjassot volien fer un homenatge a Vicent Andrés Estellés. A partir d'ahir em posa a pensar de quina forma poder fer aquest homenatge a un poeta tan important de la nostra llengua que inclús en els seus versos dia que tindrien que ser poble, que tindrien que ser la pols del poble. Que es conega la figura d'ell, Que la gent el conega i que apreciem el que tenim a la comunitat valenciana, els artistes que tenim a la comunitat valenciana. és una obra molt propera a la gent o a la vida quotidiana i per això ho han decidit així, no ho sé. Perquè era un senyor d'ací del poble i és una figura que se pot reivindicar, sobretot seguint d'ací. Comença a veure molts vídeos i vaig poder aconseguir fotografies de tota la seva trajectòria, de tota la seva vida. Fins i tot arribar a tindre inclús roba d'ell a ma casa per a saber les proporcions i sobretot em va servir tindre les seues ulleres. I me n'adono que era una persona absolutament amant de la vida, de la gent i del seu poble. Havia començat en un procés de modelatge de fang quan ja estava la figura pràcticament acabada. Els seus fills van vindre al meu estudi. El més curiós és quan el fill pega 2 passes arrere i es separa de l'escultura com si son pare estigués allí. Reconeixien a son pare en esa escultura que jo estava fent. Me pareix genial que estigui en la plaça central al costat d'una font, en un puesto de mercat, on pot pegar el solet i vaig a veure. Perquè t'invita, no sé, a això, a donar tendresa, confiança. Pues proximitat, perquè al cap i a la fi és un puesto on les persones es van assentar i necessàriament pues, van a tindre contacte amb ell. Curiós, com moltes vegades han vingut alumnes meus a buscar l'escultura d'Estellés i no l'han trobada. Han dit, Teresa, no està. Segurament seria que algun vianant estava parlant en Estellés, sentat al costat d'ell i no el veien, perquè formava part un mes, com avui, com un dia de mercat, perquè és un mes d'aquesta plaça, d'aquest Ajuntament de Burjassot, que és la ciutat que el va veure néixer, que és la ciutat que ha volgut fer-li aquest homenatge. I què cosa més bonica que poder materialitzar una obra d'un poeta que ara, a més, és immortal, la seva figura i la seva forma.